Hola, molt bon dia, amics. Ens acabem de despertar a l'Hotel Nereida. Sí, hem dormit perfecte i, a més, hem recarregat energies amb un esmorzar completíssim. Uf, sortim d'aquí rodolant, Cristina? Escolta, que no hem dit on som. Ai, és veritat, estem a l'Estartit. Sí, i ara anirem a fer una volteta, a veure si coneixem una mica més Aviam què s'hi cou aquí a l'Estartit, eh? L'Estartit és una població costanera situada al sud de les darreres estribacions del massís del Montgrí i és una població lligada inextricablement del mar Mediterrani. Les primeres notícies de l'Estartit van aparèixer al segle XVII, quan ja havia disminuït l'activitat de la pirateria turca i bavaresca sobre les costes catalanes i fins a mitjans del segle XX el seu desenvolupament va estar vinculat a l'activitat marítima. El seu port va permetre la sortida per mar dels productes del municipi, com el blat, l'arròs, el vi i l'aiguardent, amb destinació a grans mercats com el de Barcelona. Tot i que el port manté una modesta activitat pesquera, molts dels punts d'amarratge corresponen a embarcacions lúdiques, bé siguin de particulars o comercials. Estem a les Illes Medes i portem tota la indumentària per tirar-nos a l'aigua i fer una visiteta al fons del mar. Exacte, o sigui que res, ens anem a refrescar i tirem-nos ja! Les Illes Medes són un arxipèlag de 21,5 hectàrees formades per 7 illots i un escull. És un dels espais d'interès natural més importants de la Mediterrània i és una gran reserva de fauna i flora marina. Continuem la nostra aventura pel Baix Empordà. Ara ens trobem a Pals. A Pals, un petit poblet que, tot i que no s'hi han trobat restes romanes, el seu nom evoca aquest origen, perquè Pals prové del llatí palus, que significa zona pantanosa. Sí, dir que aquest conjunt monumental està format per la muralla, el castell i la vila. Dins del barri gòtic de la vila hi ha carrers empedrats i arcades de mig punt, façanes amb finestres ogivals i balcons de pedra. La muralla de la ciutat consta de 4 torres quadrades que daten del segle IV. El mirador de Josep Pla, des d'on es poden veure els camps de l'Empordà i les Illes Medes, la plaça Major, les tombes al carrer Major i l'església de Sant Pere són altres racons turístics de la ciutat. Hi ha també un museu d'arqueologia. Actualment Pals és un municipi eminentment dedicat al turisme familiar, tot i que per les característiques de la seva estratègia de creixement urbanístic, la construcció és encara un dels puntals de la seva activitat econòmica. Malgrat tot, bona part del territori és dedicat encara a l'agricultura, amb importants conreus de secà i arrossars. L'arròs a Pals és més que un cultiu. En èpoques no gaire llunyanes, fins i tot fou el motor econòmic d'aquest poble. El cultiu d'arròs troba a la zona el clima idoni pel seu conreu, aconseguint bones produccions i una merescuda qualitat. Doncs el destí ens ha portat fins al restaurant Vicus. Sí, i a mi em ve de gust un bon arrosset per provar el renom aquest que té l'arròs de Pals.
Vols dir que provaràs el renom o provaràs l'arròs? Provaré l'arròs, que té renom. No? Vale. Perquè des del segle XV que es dediquen a cultivar arròs aquí a Pals, sí. Cristina, o sigui que un ratet n'han de saber. Sí, és un motor de l'economia important aquí. Doncs va, som-hi, anem a provar-lo. Entrem. Hola, bon dia. Hola. Per dinar dos, sisplau. Ja sabran el que volen per dinar. Bueno, Sabem que volem arròs. Sí, arròs de pals. sí, ens han parlat molt bé de l'arròs de Pals i volem arròs de Pals. Veig que en tens de diferents tipus. Sí, bueno, fem servir nosaltres, com pràcticament tots els restaurants de la zona, arròs d'aquí, sempre arròs de pals. I bueno, en aquest cas tenim 3 arrossos. Els fem individuals, vull dir que podrien escollir 2 arrossos diferents. Sí. I a més en tenim amb diferents varietats d'arròs. Vull dir que si volen provar, per exemple... Doncs fem una cosa cada un. Sí, un de diferent. Fem un de calamar i un d'escamarlans. Vale, ho deixem a les teves mans. Perfecte. Vale. I escolta una pregunta. Sí. L'arròs de Pals, per què té tant de renom? Bueno, principalment perquè fa segles que es cultiven aquí a la zona, ara ha tornat a agafar molt de nom, cada vegada hi ha més productors que l'elaboren i també pel tipus de clima que tenim, que s'hi fa molt propici per un bon arròs, i fins i tot productors petitets que estan començant a cultivar amb ecològic, vull dir que el tractem amb molta cura i ens agrada molt. Moltes ganes de tastar-lo. Perfecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Merci. Molt bé, doncs aquí tenim els 2 arrossets. Mira quina presentació. Aquest és el d'escamarlans. El seu és el d'arròs sec d'escamarlans, fet amb arròs bomba, de l'estany de Pals. Fa bona flaire ja, Sí, a més la presentació és molt maca, Sí. No he vist Espectacular. un plat així presentat. I el que té vostè és el de calamars, salsitxes i ceps. I què és aquesta coseta que teniu aquí? I aquesta coseta que hi ha aquí a sobre són unes boletes d'oli d'oliva verge extra. Molt bé, que original. Molt bé. Que vagi de gust, Gràcies. Moltes gràcies. Doncs de camí cap a Begur ens hem parat al celler de Masoller, a Torrent. I volem provar un altre d'aquests bons vins denominació d'origen de l'Empordà. Hola, bona tarda. Hola. Mira, som la Cristina i en Fran. Bones. I veníem a veure una mica, doncs, el vostre celler i si ens podíeu fer una mica de visita, no sé si és possible. Claro, adelante. Per les instal·lacions? Sí. Molt bé, gràcies. Doncs mira, benvinguts a Masoller. Merci. Primer de tot us faig una mica d'història, Vale. tot el que és el celler i així. Doncs mira, el que és la masia és del segle XVIII. És del segle XVIII. I la casa es va quedar una mica abandonada i la família, com va marxar, doncs van deixar tot això abandonat. I el 99 ho va comprar el nostre propietari actual, que és en Carlos Esteve. Ara tenim uns 15 hectàrees, més o menys, de vinya, però en total, de terreny que pertany a la casa, són 40 hectàrees. Són 40 hectàrees, sí. No tenim tot plantat en vinya perquè tenim una part que és bosc i una part que estem intentant preparar per plantar d'aquí uns anys. Treballem amb el sirà, amb la garnatxa i el cabernet sauvignon. Són les varietats de raïm negre. I de varietats blanques en tenim de malvasia i el picapoll.
aquesta és la part on fem els vins. Aquesta és la nostra zona de producció, així petitona. Comencem sempre a la barema amb el raïm de les varietats blanques. Llavors, quan arribem aquí a la zona de producció, el que fem és un procés de selecció. I aquí a la taula d'aquí es fiquen els raïms aquí i es fa tot el procés de selecció. Després passem a la premsa, per exemple. La premsa seria aquesta màquina d'aquí. I d'aquí, al de la premsa, passem als dipòsits. Els dipòsits aquí fem la maceració en fred durant 48 hores, a 8 graus de temperatura, i després fem una fermentació, però ho fem estimulant a través de la temperatura. Anem augmentant la temperatura a poc, fins a uns 14 graus, més o menys, entre 13 i 15. Depèn una mica. Comença la fermentació, dura més o menys uns 25-30 dies, i després de la fermentació es fa una filtració, s'embotella i es posa a la venda. És bastant ràpid el procés del vi blanc. I després anem als vins negres. Fem 2 vins negres aquí en Massoller i tots dos tenen exactament el mateix procés aquí a la zona de producció. El que canvia després és la forma de posar-ho en les barriques, diguéssim. Totes les barriques aquí en Massoller són de roure, roure francès, i tenen una vida útil de 2 anys, només. És molt poc temps. Normalment s'utilitzen uns 4 a 5, a vegades, depèn del vi, però uns 8, 9, fins a 10 anys. I com és, doncs, que aquestes s'utilitzin tan poc temps? Perquè per nosaltres, pels nostres vins, el pur i el plus, és molt important la fusta jove. Creiem que a partir del tercer any, les qualitats que pot deixar la fusta en el vi ja no són les mateixes. Doncs bé, ja que heu vist tot el celler, com es fa el vi... El procés... Anem a fer la degustació. Anem a fer la degustació. És el que més ens agrada. Comencem amb el blanc. Sí. El blanc es diu Mar. És un 2013, és molt jove, molt fresc, té uns aromes molt afruitats. M'encanta. Però no és afruitat a boca. En boca és més bé un vi sec. Sí. A veure. Ja em va bé, també. És molt fresc. He notat, abans que m'arribés, he notat més l'olor quan he ficat ben el nas a dintre. Molt fresc. Sí. Està bo, Deixa un punt d'acidesa. Sí, aquí. Sí, però que és agradable. Sí. Passem al primer negre, que és el que teniu al mig. Aquest és el pur. Aquest és el de les 3 varietats. 3 mesos en barrica, 9 mesos aproximadament a l'ampolla. Aquest, per exemple, és un 2012. Potent, És potent. Passem al tercer, a l'últim, que és el plus. Aquí només tenim el sirà i la garnatxa, 12 mesos de barrica, 2 anys d'ampolla. Què us sembla? Aquest? Aquest potser té un toc més picant al final, no? Sí que és veritat. Al final et deixa la pebre? Sí. Com una mica a la llengua així. Sí. Que també entra molt bé, molt fàcil. Sí, és una mica més suau, una mica més rodó. Es nota una mica més la frita, potser, a la boca. Més, sí. Et deixa aquí una mica de Quant raó. de graus? El mateix, 14 i mig. 14 i mig. Sí. Els dos són bastant potents. Bueno, els 3, en general, no? Ja. Feu uns vins potents. I tant. Molt bons tots.
Per acabar la ruta d'avui hem arribat fins a Begur i ara estem caminant per davant d'una de les cases indianes. Les cases indianes eren construïdes per begurencs que anaven cap a les Amèriques a buscar fortuna i els que realment l'aconseguien, quan tornaven cap aquí, es feien construir cases com aquestes, amb un estil així molt cubà. Anem a acabar de descobrir com és Begur. Malgrat el seu caràcter turístic, manté un important passat històric que es remunta a la prehistòria, passant també per època ibèrica. En tot el terme s'han trobat importants restes que confirmen l'antiguitat del seu nucli com a assentament humà, important durant l'època feudal. Un dels atractius més interessants del municipi és el seu llegat patrimonial, entre el que es troben torres de defensa que es van aixecar en contra la pirateria mora. La Torre de Sant Ramon va ser construïda al segle VI per a la defensa de les escomeses pirates que assetjaven el Mediterrani. L'accés a aquestes torres es feia mitjançant una escala de fusta quan tota la gent era al seu interior. Així es dificultava l'accés als atacants. I amb aquestes impressionants vistes de la Cala Xalida de Begur ens despedim del capítol d'avui. Gràcies per haver-nos acompanyat a les nostres excursionetes per Pals, per Begur, hem vist les cases dels indians, a la vinya. Hem provat l'arròs de Pals. Hem provat l'arròs de Pals, boníssim. Xapó. Bé, doncs res, ens despedim i us diem adeu fins al pròxim capítol. Adeu! Pals, que és un petit poblet que tot i que no s'hagin trobat... ¿Qué te pasó? ¿Que te fuiste? Sí senyor, només dic que aquest conjunt monumental... És una història fascinant. I a reveure.